A casa del Miquel. Avui en Jan i la Júlia van a casa del rei, en Miquel. Si quedaran a jugar i a berenar, també jugarà amb l'ull de vellut del gos del Miquel. En Miquel i l'ull de vellut estan molt contents. A què jugarem? Diu el Jan. Al que vulgueu, respon en Miquel. Au, au, passeu, passeu, diu la mare. Al jardí de la casa d'en Miquel hi ha un pi i una xuquera. També hi ha una font i una caseta per al gos. Ull de vellut, al costat de la casa no. On voleu jugar? Aquí o a l'habitació? Ninos, colors, un garatge, 2 tambors i 1000 coses més. A què jugarem, Miquel? Ens podrem vestir de marcians i de pins i de llampanats, de lleons i de senyors antics, de pescadors amb canya, de bufons amb banyes. Hola, jo em vestiré de doctora, diu la Júlia. I jo faré de ferit, diu en Miquel. Jo seré infermer i aniré a buscar estris per curar, diu en Jan. Què ha passat, Miquel? M'ha passat el camió pel damunt. Ai, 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 ja deia jo que et faries mal amb el camió. Aniré a buscar medicines per curar-te. En Miquel pensa, ja no vull fer d'accidental. Ara em posaré un vestit de rampanat i em penjaré cap avall. Júlia, tu i jo ens podem vestir de marcians, diu en Jan. Són molt divertits, tenen 6 peus i 6 mans. Però què fas, Miquel? Soc un rampanat! Què et vols fer mal? Baixa ara mateix. Oh, socors! Hi ha marcians al jardí. Em dec estar sonant boia. Tenen 6 peus i 6 mans. Sí, senyor policia, tinc marcians al pati. Són verds i tenen 6 peus i 6 mans. No sé què dir-li, senyora. Convidi-les a berenar o portar-les al zoo. Què diu? Que convidi els marcians a berenar, que els porti al zoo, o vostè està mal educat? I ara què fem, Miquel? Ens podem posar els vestits de pins. Quants vestits de pins tens? Tinc vestits per a tots. Nens, és l'hora de berenar. Us porto una mica de llonganissa, de formatge, de pernil i de pa. Uf, com pesa el berenar, nens. Qui vol berenar? No hi són. M'havia semblat sentir-los al jardí. Qui deu haver plantat aquests pins? Quins nens? Ara els ha agafat per plantar pins. Els nens d'avui cada dia són més rars. En fi, quan tinguin gana ja ho dinar. Que bo és tot! Quin berenar més bo! Serà possible? Ull de vellut, tu què ets? Un pi, un gos o un porc? Un aplaudiment!